Avui continuem amb aquesta tercera sessió del curs Obrint Finestres, amb el plaer de tornar a comptar, perquè ja va venir l'any passat, amb el Toni Aire. Segur que tots vosaltres en un moment o un altre l'heu vist en les seves col·laboracions amb mitjans de comunicació. És periodista i doctor en comunicació per la Universitat Ramon Llull. És codirector i professor del màster en comunicació política institucional de la UPF. I és i ha estat presentador... Ha estat, eh? Presentador del programa Els Spins Doctors a Catalunya Ràdio. En les darreres setmanes ha assumit un nou repte professional, que és fer de director de comunicació del PDeCAT, i per tant, diguem-ne, ara el veureu menys als mitjans de comunicació i estarà més, diguem-ne, entre bambalines fent la cuina del que és la comunicació política institucional. Per tant, diguem-ne, ha canviat d'ocupació, però està posant a la pràctica tot el coneixement que doncs, durant molts anys ha anat assumint en l'àmbit universitari, en l'àmbit dels mitjans de comunicació. Una de les sessions que l'any passat ens va funcionar molt bé i que estic segura que aquest any tornarà a funcionar molt bé és aquesta d'avui, és parlar de l'administració que comunica. Perquè si bé en altres sessions doncs, ens hem plantejat fins ara, no? Com d'ètica ha de ser una administració i quins són els grans reptes que s'han d'assumir al segle XXI, és evident que tot el que qualsevol administració i tot el que, o moltes de les coses que vosaltres com a administradors, com a servidors públics heu de fer des de l'administració s'ha de comunicar i es pot comunicar d'una manera o d'una altra. I en tot cas el Toni doncs, ve a provocar-nos una mica sobre aquest tema. Teníem un PowerPoint que intentarem que ens puguin muntar, ho provaran amb un portàtil, a veure si no ens funcionarà el portàtil. Si ho podem resoldre durant la sessió ho resoldrem, si no doncs en els materials teniu bona part de tot el que hi havia. I per tant dono la paraula al Toni, li agraeixo evidentment doncs, que hagi volgut tornar a participar en aquest curs malgrat la seva agenda diabòlica que té en aquests moments, més tenint en compte el context polític en el qual vivim en aquests moments. Gràcies Toni i benvingut. Gràcies a tu i bon dia a tothom. Bon dia a dins d'un ordre, perquè ens ha caigut un xàfec important i ha tingut conseqüències, però bé, molt content de ser aquí amb vosaltres. De fet, el PowerPoint era més aviat una cosa per vosaltres, perquè jo no hi ha molt d'escrit, habitualment hi poso més imatges que facin fluir una miqueta el que és el discurs pur i dur, que a vegades acompanyat d'algunes imatges que tinguin ganxo pot tenir més distensió. Però com que al final em va dir la Mònica hem de fer una cosa d'uns 45 minuts aproximadament, per tant jo crec que és una cosa sostenible, tampoc no era imprescindible. Sí que hi havia alguns casos d'algunes imatges, però no és rellevant, tirarem de la paraula i com deia la Mònica, vaja, jo molt agraït per la invitació. De fet, aquest és un dels pocs, de les poques coses que faré ara ja directament, que no siguin les meves classes a la facultat, en públic, però a més li vaig dir que sí a la Mònica des de fa molts mesos, ella ho ha preparat amb molt de temps, una cosa que té especial cura i a més l'any passat va anar molt bé a tenir com a mínim molt bona interacció, crec que és a més amb la segona part, no? Que vosaltres ara feu una dinàmica i després ho posem en comú i van sortir coses especialment interessants i trobo que és molt sa que a més l'administració pública s'interessi pel factor comunicatiu. Un factor comunicatiu, com jo intentaré posar damunt la taula i us deixaré anar ítems que després, si voleu, doncs els intercanviem. Una societat on la comunicació ja de forma molt natural ja forma una part bastant important de les nostres vides. Segurament, jo sempre poso d'exemple la meva àvia paterna, ella va venir aquí cap als anys 60, 70, d'un poblet molt petit de Galícia, de Lugo,
on les senyores encara, avui, a dia d'avui, hi ha alguna que va amb aquell mocador negre, així com, i tota de negre, i una mica de doña Rogelia, no sé si la recordeu, la imatge és aquesta. I ella, clar, si no s'hagués mogut d'allà durant dècades, segurament hagués tingut pocs inputs, més enllà del que passava en el seu poble i potser la comarca, com a molt, perquè segurament no s'hagués mogut d'allà, i el seu consum d'informació era molt limitat, i durant una època important de la seva vida no anava més enllà de la ràdio, per exemple, i de la parla, l'intercanvi amb les persones que tenia al voltant. El salt, en mig segle, amb uns 40-50 anys, és tan espectacular que és difícilment assumible per una sèrie de gent. Els altres ja hem crescut amb això i ens hem anat adaptant. Jo intentaré explicar com ens adaptem a això, però com aquest context, com aquest entorn ens condiciona la nostra vida de la baix. A la meva àvia, i això tenim aquí una generació pel mig simplement, podia viure perfectament amb un paper de la comunicació en la seva vida molt relatiu, atenent-nos ara pels mitjans de comunicació, pel llenguatge dels mitjans de comunicació i com això ens condiciona el nostre consum de missatges, en canvi nosaltres ja no. És a dir, nosaltres estem clarament influïts pel que és el llenguatge especialment televisiu, i després explicar el per què, l'audiovisual, com això ens ha condicionat el nostre consum de missatges. Això que estic fent jo ara, és a dir, el fet que jo ara estigui parlant amb vosaltres i que alguns de vosaltres estigueu seguint el fil del que estic dient, té un punt de fins i tot de mèrit i té un punt de risc. Per això també hi havia la part del PowerPoint. Nosaltres som una societat que cada vegada més ens hem habituat al canvi constant, canvi, canvi, canvi. Ens cauen tants inputs al damunt informatius, i torno als nostres avis i a nosaltres, és a dir, de quantes informacions era objecte o blanc els nostres avis o els nostres pares, i de quan som nosaltres amb un mòbil a la mà on ens arriba de tot. No? Hi havia una pel·lícula del Tom Cruise de principis dels 2000 que es deia Minority Report, no sé si us en recordeu, que era aquella que s'avançava en el crim. No? I és de principis dels 2000 i semblava de ciència-ficció. Hi havia un moment en què ell passava per davant d'un aparador un mecanisme a l'aparador li feia una lectura de la retina, per tant l'identificava amb ell, i a partir de la identificació d'ell l'oferta de producte que sortia a l'aparador s'adaptava als seus gustos. I això semblava ciència-ficció, però això ja passa amb el Facebook, ja passa amb el Google, és a dir, ja ens fan aquest escanejat. Per tant, coses que semblaven ciència-ficció, ja no dic pels nostres pares o avis, sinó per nosaltres fa 10 anys, ja comencen a ser una realitat. Això què ens porta? A que la comunicació doncs ens impregna no només el nostre consum d'informació, això que jo us estic dient ara us està entrant d'una manera determinada. Si jo hagués sortit i estigués parlant ara llegint un paper i sense mirar-vos, segurament també us influiria d'una manera diferent, ajudaria o no a que desconnectéssiu abans. Però és que fins i tot jo ara parlant, intentant buscar la mirada en vosaltres, intentar posar to al que estic dient, posar un ritme perquè no us adormiu, perquè no desconnecteu, perquè no mireu el mòbil, perquè no comenceu a pensar a l'hora de dinar si us toca avui fricandó o què toca, etc. La desconnexió típica, tot això és diferent ara que abans, i el que jo us intentaré explicar és com la comunicació ha influït en això. Ted Sorensen, que era un dels grans assessors de discursos, escriptors de discursos de John Fitzgerald Kennedy, ell li deia que pels anys 50-60 del segle passat, que un discurs, per anar bé, no havia de superar els 20 minuts de durada. Li deia, per molt complex que sigui un concepte que tu has de dir, per molt elaborat que hagi de ser, més de 20 minuts no. I per què creieu que li deia més de 20 minuts no? Algú té alguna idea? Correcte. Ell li deia, perquè els 20 minuts, a partir dels 20 minuts, desconnecta. El risc que tenim avui en dia és que això es redueixi als 2 minuts, aproximadament, de desconnexió. És a dir, no, exageració, però vull dir, no, tenim una tendència, la procrastinació és la dispersió. És allò de deixar l'important, o allò que en teoria és important, o centra la teva atenció en un moment determinat, per coses complementàries, fins i tot supèrflues, però que et donen una sensació de benestar pel simple fet del canvi. És a dir, ara tu has d'estar o posem-ho més fàcil per a tots els públics. Segurament us ha passat a més d'un de vosaltres. Llegir un llibre. Tu tens el plaer de llegir un llibre i t'agrada llegir.
pot haver-hi moltíssima gent que no li agradi llegir ni trobi un plaer amb això, i cada vegada som més persones, perquè ens anem audiovisualitzant més, cada vegada ens costa llegir més seguit. Però ara posem-nos en el paper d'una persona que a dia d'avui li agrada llegir i li agrada llegir novel·la, per exemple. Doncs cada vegada aquesta persona, per molt que li agradi allò, llegeix menys pàgines seguides i menys i amb menys concentració. Perquè el punt de distreure's, de dir de cop, ai, doncs a veure si m'han enviat un WhatsApp, o a veure si m'han fet un tuit, o a veure si... o distreure't, posar una pel·lícula i de cop estar-la veient i que t'agradi, que canvis de canal. I dic, i per què he canviat jo de canal ara, si m'està agradant el que estava veient? Bueno, pel canvi, per veure si estan fent alguna cosa, i després tornes, és allò del zapping, que abans no ho teníem fàcil i ara sí. Per això també el consum de televisió està caient en picat, perquè la gent cada vegada més de què tira? Netflix, HBO, sèries, que les tens a l'iPad mateix i que pares i dessegueixes i et guarda en el lloc on t'has parat i tampoc no duren tant moltes d'aquestes sèries. Per tant, tot això no és que nosaltres hi hàgim anat de forma espontània. Això ens hi porta un context. I aquest context és el que jo intentaré explicar-vos avui. Hi ha una paraula, un concepte, que és el de la infoxicació, és a dir, la fusió entre informació i intoxicació. La idea dels nostres avis o els nostres pares em serveix igual. És a dir, i el que us deia fa un moment, la gran quantitat d'inputs, d'informatius que els hi arribaven amb ells comparats amb nosaltres no té res a veure. Nosaltres ara cada dia estem sotmesos a un munt d'inputs informatius via mòbil, via tele, via ràdio, via internet, etc. I això és simplement insostenible, no el podem assumir, no ho podem assimilar. És a dir, és com si jo ara amb aquesta tassa de te li poso, per exemple, una cullerada de sucre, remeno i es dissol. Li tiro una altra cullerada de sucre, remeno i es dissol. Li tiro una altra cullerada de sucre, remeno i es dissol. Li tiro un sac de sucre i la cullera se'm quedaria clavada. Això som nosaltres, és a dir, simplement ja no podem absorbir tota aquesta informació. I què fem? Doncs allò que en Darwin descrivia a l'evolució de les espècies, no? L'adaptació al medi. Som humans, hem acabat sent l'espècie que ens imposem. Per què? Perquè som els que millor ens adaptem a l'ecosistema, a l'entorn, d'acord? Fent una síntesi molt gran del que deia Darwin, Però el concepte seria això. Per què hem anat sobrevivint i hem anat tenint èxit a cosa que altres espècies com els dinosaures no van tenir? Perquè ens hem sabut adaptar al medi. Ara ho estem fent també en aquesta societat de la hipercomunicació, aquesta societat que alguns autors descriuen com una societat mediàtica o hipermediàtica, on el llenguatge dels mitjans de comunicació ho impregna tot. Ens adaptem a aquest entorn i ara vosaltres no ho veieu, dels vostres companys, si us mireu entre vosaltres no ho identificareu, però si ens mireu a mi i a la Mònica tampoc, però tots nosaltres portem un impermeable invisible, i no perquè avui hagi caigut un diluvi a primera hora, sinó perquè hem desenvolupat un impermeable invisible on ens rellisca la immensa majoria de missatges que ens arriben. Ens rellisquen, però no sabeu de quina manera. Si haguessin de fer forat diant amb nosaltres tots els inputs informatius, informacions, ítems que ens arriben cada dia, simplement pareríem més bojos del que ja ho estem, no? I ho fem. La procrastinació que dèiem abans ens ajuda en certa manera això. Aquesta hiperfragmentació de la nostra atenció, anar passant d'una cosa a l'altra. Evidentment, tot això, com molt del que jo us explicaré avui, no ho estic defensant. És a dir, no dic que sigui millor que cada vegada tinguem més capacitat de distracció, que cada vegada tindrem més capacitat d'això, de fer com que certs inputs directament no ens arriben. No us ha passat mai allò. Jo quan era petit, amb els altres avis, anàvem cada estiu a Pamplona, als Sant Fermines, perquè la meva altra àvia era de Pamplona. Llavors, teníem una cosa molt mítica, que és que els meus avis no portaven radiocasset. No en tenien, no sé per què. Però hi fèiem 6-7 hores de viatge fins a Pamplona en cotxe. Ells dos anaven cantant tot el viatge. Menys quan es discutien, que era la part més divertida. Però la discussió per vies, ara com que no hi havia Google Maps, clar, és que tot això, el canvi aquest, doncs, evidentment la que conduïa era la meva àvia, el copilot, qui manava, i quan s'equivocava hi havia uns siderals importants, molt divertits. Jo què veia que feia el meu avi? Quan entraven en un punt de la discussió que s'encallava molt, jo el mirava amb ell
i veia una cosa, que és que ell havia fet un clic. El seu cap ja no escoltava, ni en les seves oïdes, no l'estava escoltant. I quan ella callava, clic, automàticament ell tornava a la vida i seguia. Però havia desconnectat d'una manera tan bàrbara, és a dir, no l'havia sentit de res. Ella seguia dient les seves coses i ell havia desconnectat completament. És una mirada al buit molt, molt, molt descriptiva. Això ho fem molt sovint nosaltres, i els joves més. Els joves, vull dir, les noves generacions tenen aquesta capacitat cada vegada més gran de desconnectar, no sé si us ha passat allò que us estan parlant i no sentiu de res. Llavors torneu amb una naturalitat com espontània a dir, estem aquí, estem entre vosaltres. Bé, això és part del que estem desenvolupant per aquesta infoxicació. I la nostra adaptació a aquest medi ens porta a una pregunta de les primeres que jo us vull plantejar de cara a la reflexió que haureu de fer vosaltres. Com a administració, perquè al final això és un tot, és a dir, nosaltres formem part d'una societat, vosaltres formeu part d'aquesta societat i a la vegada d'una institució, els que formem aquesta societat i aquesta institució la descrivim també i la confegim com és. Per tant, un dels dubtes que poden passar avui a la nostra societat és si tu hi ets i ets rellevant, si et fas escoltar, si hi ets i fas possible que el mínim de gent possible, desconnecti de tu. És a dir, què fas tu per existir? Comuniquem com a administració? Existim, per tant? Hi ha una d'aquestes frases així lapidàries que diuen que en aquesta societat, si no surts als mitjans de comunicació, no existeixes. El mitjà de comunicació és la tele, és la ràdio, és el diari, internet, els diaris digitals, les xarxes, bueno, es va diversificant, evidentment ja no és, no hi ha un monopoli, per entendre'ns així, no? Es va diversificant. Però sí que és veritat que si tu no tens una representació en els canals de comunicació, com a mínim diguem-ho així, tens menys opcions d'existir per a grans audiències, majors públics. La pregunta primera que us deixo a la taula és si creieu que l'administració comunica, si creieu que comuniqueu, que existiu. La següent pregunta seria en quines condicions, però ara arribarem a això. És a dir, perquè una cosa és ser-hi, que siguis un actor destacat, que siguis un actor rellevant per a alguns públics, que et tinguin present, que no desconnectin de tu, i una altra cosa és com hi ets, un cop hi ets, en quines condicions, amb quins atributs annexos. Ets i ets representat com una cosa vella, antiga, encarcarada, absurda, amb sentit, o formes part, diguéssim, d'un entourage, d'un equip, d'una identificació en públics. Aquí, davant d'aquesta pregunta, és una pregunta amb trampa que jo automàticament us contesto ràpid. Hi ha un dels grans referents de l'estudi de la comunicació humana, que és Paul Watzlawick, un austríac després nacionalitzat nord-americà, que tenia una espècie de frase lapidària, de concepte, d'axioma, que deia no es pot no comunicar. No es pot no comunicar. Abans ho citava Ted Sorensen, que li deia a Kennedy allò de no parlis més de 20 minuts perquè la gent desconnectarà. Una altra de les frases mítiques o els grans consells que donava Sorensen a Kennedy era, escolta, amb un discurs, per molt complex també que sigui, o llarg o curt, pensa que com a màxim has de donar 3 idees força, entre una i 3 idees. És a dir, si fas una, però entre una i màxim 3. Per allò que dèiem abans de la nostra capacitat d'assimilació de coses, al final del que jo parli avui durant 45 minuts amb vosaltres, més l'intercanvi que tinguem després, no sé quantes coses us quedaran, però seria difícil que d'espontàni us preguntin després i de què va anar la xerrada? I parléssiu de 3 idees troncals, més de 3 idees troncals de les que he dit, evidentment sí d'anècdotes, sí de conceptes, etc., però que resumissin, diguéssim, l'essència del que avui hem parlat, doncs això, la mitjana et diu que, bueno, entre una i tres podem assimilar això. Jo normalment als alumnes de la facultat, avui no ho farem perquè és un altre context, però normalment a la facultat, per trencar una mica el gel, amb un curs que comença i que acostuma a durar uns mesos, amb 75 persones allà, jo què els faig? Agafo una
pilota de una com es diu, una gorra d'aquestes de béisbol, poso unes pilotes de ping-pong i demano algú que surti voluntari. Sempre has de demanar que surti algú de voluntari i li demanes algú concretament, perquè si no, no surt ningú. Llavors jo li dic, ara te les tiraré al vol, intenta agafar les pilotes que puguis. Llavors això genera també un punt de distensió entre ells, tal, tal, tal. Habitualment, no sé, no, excepte que algú tingui uns problemes de motricitat bastant manifestos, les pilotes que agafa acostumen a ser això, unes 3, 4, és a dir, home, si fan la trampa de posar el vestit així i que caigui, no? I jo els deixo amb aquest concepte, podem arribar a abastar el que podem abastar, no? Tres idees, màxim, amb un discurs. Això és una crida també que us faig quan hàgiu d'expressar-vos en públic a no dispersar-vos. És a dir, si l'extensió de la gent ja és prou dispersa, si l'atenció de la gent ja és prou difícil de captar, un cop la tens, no intentis explicar 25.000 coses, perquè és absurd. Tu t'esforçaràs massa, l'altra persona tindrà una sensació de pèrdua de temps, de dispersió. Als mitjans, davant dels mitjans de comunicació, això jo sempre ho recomano, ara ja d'una manera més pràctica, amb els polítics amb els que tinc interacció, és, oi que si tu ara tens la sort de que els mitjans de comunicació et dispensin uns segons de la seva atenció, t'agradaria, el següent pas és, t'agradaria que et representessin, que resumissin bé el que has dit amb la línia del que tu vols? Doncs sigues intel·ligent, acota al màxim les coses que dius i hi haurà menys possibilitat de que t'agafin per on no vols. Una, tingues clar davant de la compareixença a un mitjà quin seria el titular que tu voldries. És a dir, tingues clar què vols dir. Si surts a divagar, el drama està escrit, perquè és possible que comencis a dir coses que no vols i que t'agafin precisament per no vols. És allò de la llei de Murphy, de la torradeta que cau pel costat que no vols. I segona, posa-ho fàcil. Tens allà aquella gent que si li dius poca cosa tindrà poca d'on triar i d'estar mitja hora buscant a veure què ha dit aquest, digue-ho a més en condicions. Dona un titular que s'entengui, no facis 25 subordinades, derivades, on recordeu el Quim Nadal, no sé si algú de vosaltres va treballar amb ell, el Quim Nadal quan va ser conseller portaveu, va ser alcalde de Girona molt de temps, és un màster en commander, sap moltíssim, però la caricatura al Polònia quina era? Que començava una frase i acabava 28 minuts després tancant la subordinada última de la frase. Llavors els pobres periodistes paraven bojos allà directament, clar, començava la frase aquí, igual 10 minuts després a tancar, com a caricatura, però... Això és l'ideal? No. A veure, és l'ideal. El Quim Nadal era ideal perquè era el portaveu d'un govern tripartit i quasi preferia que no l'entenguessin, saps? No sé com dir-ho. És a dir, hi havia rodes de premsa que mira, que ja anirà passant, que s'entretinguin una mica on està la bolita i tira. Però normalment a nosaltres això no ens interessa. Per tant, d'entre les una i tres idees, tot això era, he fet una derivada tipus Quim Nadal, d'entre les una i tres idees que voldria que us quedéssiu d'aquesta xerrada, una és aquest axioma de Paul Watzlawick. No es pot no comunicar. Comuniquem sempre, ho vulguem o no ho vulguem. Vivim en una societat, no som uns eremites que vivim en una cova o en una espècie d'ermita allà damunt de la muntanya i només ens relacionem amb els ocells, i per tant som animals socials i animals comunicatius. Comuniquem amb tot i vosaltres esteu aquí asseguts, però esteu comunicant amb la vostra mirada o no mirada, amb la vostra mirada al mòbil o no, amb la vostra cara de sentiment o no, amb la vostra cara de pòquer, amb la vostra vestimenta, amb si apunteu o no ho feu, amb el vostre posat. Molt sovint això enganya, també. Per què? Perquè no en som prou conscients o perquè no li donem importància o simplement perquè no ens aporta res en aquell moment. Hi ha gent que tu l'estàs mirant i et va dient que sí amb el cap i això et reconforta i va bé. Hi ha gent que et mira i dius, aquesta persona em vol matar? Per què m'està mirant així? I després resulta que quan hi ha el torn de pregunta, aquella persona interactua amb tu i és entranyable i fins i tot està mig d'acord amb el que estaves dient i dius, bueno, doncs la seva comunicació no verbal, però la seva comunicació al cap i a la fi, m'estava dient unes coses que no són. Les volia ell, les volia... En tot cas, estava comunicant. No podem no comunicar. I amb una administració passa el mateix. L'administració comunica sempre. Per tant, la pregunta aquella que us deia abans a propòsit de si comuniqueu, ja us dono la resposta, és sí. Això vol dir que existiu? Que era la segona part de la pregunta. Això ja no està assegurat. És a dir, tu pots anar, és com aquelles coses que nosaltres emetem, sabeu que fa ja dècades, moltes dècades, que emetem missatges a l'univers per si hi ha algú allà i ho vol respondre i ho entén o alguna cosa. Estem comunicant. Una altra cosa és que existim per algú, no? O aquest algú igual també ho estan fent i no ens arriba. Per tant, ho hem d'intentar fer en condicions.
Per tant, a partir d'aquí, la següent pregunta o repte que us poso a la taula de reflexió. Si hem quedat que sí que comuniquem, sou conscients de què comuniqueu? Què comunica l'administració? Què comuniqueu vosaltres? Com existiu en cas de fer-ho? La següent pregunta seria per a quins públics, però de moment fixem-nos en això. Què comuniqueu? Què projecteu? I com això us dibuixa amb la nostra societat? Aquí una pregunta que quan fèiem pensar sobre la sessió amb la Mònica era rellevant, era quin paper havia de tenir la comunicació de l'administració pública a la ciutadania i als propis servidors públics. I aquí jo feia un resum, també amb una expressió d'un dels grans assessors de comunicació a França, que és Thierry Sauzet. Ell ho va ser tradicionalment a l'entorn de Jacques Chirac i de Nicolas Sarkozy durant bastant de temps, però és a dia d'avui un dels grans pensadors en l'àmbit de la comunicació i de la sociologia a França. Ell deia que vivim una societat catòdica, una societat catòdica que no catòlica, catòdica de càtode de televisió, i deia que aquest llenguatge és el que ens ha impregnat, el llenguatge de la televisió. El llenguatge de la televisió, ho resumiré molt ràpid, en quins tres pilars se sustenta, és a dir, el llenguatge televisiu de l'audiovisual, ens ha impregnat allò que us deia abans, la nostra capacitat de consumir o no missatges. Comunicació, per cert, un element que cada vegada és més troncal a les nostres vides, per tant, a l'exercici de tota administració, no és un element complementari, sinó que és un element central. Fixeu-vos que aquests dies que estem parlant molt d'empreses que marxen, o empreses que es queden, les empreses principals de l'IBEX 35, fa 10 anys, d'elles, només hi havia una que tenia el seu màxim representant responsable de comunicació a l'executiva, a la direcció. A dia d'avui ja els tenen tots. És a dir, el senyor directiu de comunicació, en tots els casos, ja està a l'executiva, allà on es prenen les decisions estratègiques d'una empresa. És a dir, no és un senyor delegat a qui en un moment donat uns altres senyors decideixen unes coses i li diuen això m'ho comunicaràs. No, aquell d'origen està allà on es prenen les decisions. Per què? Perquè la comunicació ha de formar part d'aquest plantejament estratègic de la comunicació. Això us ho deia en el sentit que quan nosaltres ens situem en aquest context de societat catòdica, hem d'entendre que hi ha tres pilars pels quals consumim missatges influïts pel llenguatge de la televisió. Simplificació, personalització i impacte, especialment impacte emocional. Aquestes tres característiques d'un missatge són les que ens poden garantir major connexió amb els públics. I ara us les explicaré. Simplificació, personalització i impacte, especialment emocional. Simplificació què vol dir? Ens dispersem cada vegada més. Tenim més inputs que ens arriben, per tant, més competència per traspassar el nostre impermeable invisible i arribar-nos a nosaltres. Desenganyem-nos, més consum audiovisual, per tant, menys lectura. La gent llegeix menys. Fixeu-vos que el Twitter, no sé quants de vosaltres té Twitter, podeu aixecar la mà, qui tingui Twitter? Pues quasi tots, no? I qui no en té? Twitter. Menys. I Instagram, quin té? Instagram. Uns poquets més. I Facebook. Facebook més, eh? Sí. Però Twitter, déu-n'hi-do. El Twitter, penseu una cosa, quan va néixer, va haver-hi aquella polèmica típica, sempre passa això, amb una pulsió com conservadora o una pulsió conservadora o acomodatícia, digue-li, que certs canvis ens trasbalsen. Jo hi ha periodistes, companys periodistes i alguns professors universitaris, que quan va néixer això de Twitter, el més fàcil era dir que això era banal. Ara són uns processos d'això, pengen tots els seus articles allà, els del torn del matí, els del torn de la tarda, és a dir, perquè saben que això... Però en la seva època deien, això és una banalitat, és una cosa que no d'allò... Per què? Perquè només podies escriure 140 caràcters. I deien, això no és res, això ja és el súmum de la banalització. De què viurem? De dues frases? Sí. El cas és que 140 caràcters per molta gent ja sembla molt. Fixeu-vos que els que teniu Twitter, si mireu el vostre Twitter i pitgeu a l'últim, per exemple, que hàgiu fet tuit, teniu un apartat que és el de les estadístiques. Si aneu allà, veieu la gent que ha interactuat amb aquell tuit, però ja no només els que us han fet retuit o han fet un m'agrada, sinó la interacció, quanta gent l'ha vist, quanta gent l'ha compartit, quanta gent... Bé, no hi ha color
entre la gent, la interacció que genera un tuit, un simple tuit, i estem parlant de 140 paraules com a màxim, 140 caràcters com a màxim, tampoc són tantes. No hi ha color entre un tuit només en paraula, la seva viralització, la seva compartició, la seva interacció, que un tuit en foto, i ja no us dic res d'un tuit en vídeo. És a dir, això ja ha canviat d'una manera espectacular. La difusió d'un tuit en vídeo o en imatge et dispara. Per què? Perquè la gent consumim això. Perquè enmig de tota la nostra hiperatenció dispersa, si no hi ha un ganxo audiovisual, costa més que allò ens arribi, que ens hi aturem uns segons. I ja no et dic que, a més, interactuem. Clar, la imatge, fixeu-vos que això els diaris, per exemple, ho han entès facilíssimament, o els mitjans de comunicació, ara, per exemple, i el senyor Twitter també, fins fa uns mesos, potser un any, perquè el temps passa volant, però fins fa no gaire, si tu posaves una foto a Twitter, et restava caràcters. Això potser ja no ens en recordem, però és a dir, tu tenies 140, però si posaves una foto, potser en tenies 100, t'havia restat 40 caràcters. Posa-li per... No, ara és gratis, per dir-ho així. Tu poses la foto i no et resta caràcters, per tant, pots seguir escrivint més. I els diaris, o la major part de diaris, o de mitjans, si vosaltres recomaneu una imatge, l'autotuit que te'n fa va amb una foto ja annexa que tampoc et resta una imatge o un vídeo, una imatge annexa que no et resta tampoc caràcters. S'autogenera ella sola. Per què? Per ser més atractiva, per entrar millor. Per tant, fixeu-vos, simplificació. Simplificació cada vegada cap a missatges més concentrats en imatges i amb menys paraula. Simplificació del llenguatge. La vida en titulars. No? Frases falca. Allò que diuen de la política habitualment, política de declaracions. Per què? Parlar amb aquelles falques, que càpiga amb un titular. Per exemple, el govern tripartit en el seu dia va quallar que era tripartit, socialment. El govern no volia dir-se així, perquè té uns atributs, el concepte tripartit, no? Uns atributs que no agraden, perquè podien anar annexos a unes idees que no. Per tant, què volien ser? El govern catalanista de progrés o d'entesa? Govern d'entesa, molt bé. Té un problema, que amb els titulars de diari posar tripartit i que havia molt bé acompanyat moltes coses. Govern d'entesa, llarg. Tripartit, govern d'entesa. Per tant, el periodista de forma natural què feia? Tripartit. Què quallava socialment i a l'hora de parlar? Tripartit. Esquerra què va fer fa uns anys? Tothom diu Esquerra, li diu Esquerra. ERC no. Les seves sigles eren ERC, ERC. Qui diu ERC quan parles d'Esquerra? Ningú. Per tant, què van fer durant un temps? Van adaptar el seu eslògan, el seu logo a aquest concepte. Es van posar Esquerra i van prioritzar això. A més, això els donava uns atributs. És a dir, els situava amb la part d'Esquerra quan això era un debat. Fixeu-vos que això ja va canviar d'un temps cap aquí. És a dir, quan ells estan disputant, amb Junqueras i companyia, estan disputant el concepte centre, o sigui, volen fer una OPA, un espai del que era abans Convergència i Unió, ara PDeCAT, què fan? Canvien, deixen el concepte logo esquerra al marge i recuperen ERC, ERC, perquè ja no volen dir que són tan esquerra-esquerra, són centre-esquerra, volen ser centre més... volen displaçar també la mirada, el frame. Amb el PDeCAT passa el mateix. És a dir, aquí hi ha un concepte que és un partit que neix nou fa un any, a partir d'un altre, i ha de crear una imatge i un context. Llavors, ells neixen com a partit demòcrata. Quanta gent diu partit demòcrata al PDeCAT? Molt poca. Però és que els titulars tampoc no t'entra. Per tant, què ha anat fent-se de forma natural? PDeCAT, PDeCAT. O sigui, PDeCAT t'ho diu gairebé, ja t'ho entén tothom. PDeCAT, és el PDeCAT. Llavors, l'esforç que tenen els polítics, jo ara aquests dies ho estic començant a treballar per dir als mitjans partit demòcrata, bueno, ho pots intentar. Però és una batalla perduda. Està molt bé, que surti a la fotito, que surti allà PDeCAT i Partit Demòcrata al damunt perquè s'entengui. Però ja està quallat socialment. Per tant, simplificar-ho, fer-ho senzill, que s'entengui, és a dir, que les persones ho vegin com natural, és a dir, i a vegades socialment quallen una certa... Pots ajudar, Però primer, simplificació, per tant, el que ens porta al llenguatge televisiu. Segona, personalització. Al Twitter, per exemple, els que esteu vosaltres a Twitter o a les xarxes socials, veureu que hi ha una cosa que s'ha fet molt popular, que és l'avatar, no? L'avatar és aquella foto que ens descriu, no? Que ens posa el nostre perfil. Quants de vosaltres teniu al vostre avatar la vostra foto, una foto de la vostra cara, per exemple? Dels que tenen Twitter. Qui té Twitter? A veure, aixequeu la mà.
I aquí hi ha la vostra cara o la vostra cos, o vosaltres. Quants sou? Dos? No? És tres? Quatre? Cinc? Sis? Set? Vuit? Qui no té? I qui hi teniu? Què hi tens a la foto? Què tens a la foto? A la foto... Una platja. I... Una pintura. Una foto d'un julivert. Vale. La resta teniu la vostra cara. És el més habitual, és a dir, la cara. Per què? D'una manera intuïtiva. Evidentment no tenim per què fer-ho 100%. Però què passa? Una revista, està demostradíssim pels estudis d'OJD, de vendes, etc. Una revista ven molt més sempre si té una cara a la seva portada que si té un paisatge, per molt bonic que sigui aquell paisatge. És a dir, tu poses una revista amb els mateixos continguts, la mateixa revista, i fas dues edicions, una amb una cara, amb un rostre, amb una persona a la seva portada, i una altra amb un paisatge d'una olivera o del que sigui preciosa, i et ven més la de la cara. Per què? Perquè la gent busquem interactuar amb persones, amb cares, amb individus, amb personalitats. El vincle de confiança el fas amb persones. A Twitter, per això, i a les xarxes socials, quan la gent veu un avatar d'un logo, d'una institució, d'un partit, etc., d'una forma quasi com natural, aixeca les defenses. Això la major part de gent, és a dir, la que no està tan polititzada, per dir-ho així, una part, la gent, diguéssim, tipus. Jo sempre utilitzo molt ma mare com a exemple o referència a l'hora de veure, la faig una mica que em faci de focus group personalitzat, perquè ella és una persona que et va votar sempre, que està al tanto d'una miqueta de qui és qui, però la política, per exemple, passa molt transversalment per la seva vida. Està allà. És allò com retrato no sé què con mujer al fondo, és a dir, pues això. En aquest cas, con política al fondo, però al fondíssimo, perquè tiren allà al fons a mà dreta. Llavors, què passa? Això, que és la major part de la població, genera que quan veus un avatar les defenses se't pugen al moment com dient a veure què em volen vendre aquests. No? Veus un logo d'un partit o d'una institució i dius ara a veure què em volen vendre aquests. Spam. 012. La Generalitat al teu costat. A veure què volen. No? Però clar, a la tele et posen la Melero, eh? No et posen la veu en off aquella dels típics anuncis de propaganda institucional que no serveixen per res i no s'escolta ningú. Et posen una cara, un personatge conegut. Aleshores, què passa amb això? Que al Twitter passa el mateix, per exemple. El vincle tu el fas amb individus, amb persones. Hi havia una caixa que ja no existeix, que era Caixa Penedès, que tenia un eslògan que era persones al servei de persones. I pobres, no ha sobreviscut el logo, vull dir, l'eslògan, la caixa tampoc, però jo crec que queda el concepte, persones al servei de persones. Aquí jugueu vosaltres, per exemple, un paper molt, molt important. És a dir, realment la vostra institució és percebuda com una suma de persones, d'individus. La vostra institució posa en valor el vostre capital, el capital que sou vosaltres com a prescriptors, per dir-ho així, per moltíssima gent? O és, pel contrari, una institució freda que projecta bàsicament edificis, logos... però no individus, persones, valors, que és amb el que més connectes. Els americans, que acostumen a ser uns avançats amb tot això a la comunicació institucional i política, molt sovint diuen que tenim com una mica d'americanitis, no? Però és molt senzill, més enllà del factor ideològic, què ha passat als Estats Units tradicionalment? La tecnologia ha arribat abans, a tots els nivells, des d'allà fa alguns segles. És a dir, abans arriba la ràdio, abans arriba la tele, abans arriba internet... Ara cada vegada s'escurcen més les distàncies i tot arriba més a tot arreu més ràpid, però abans no, ens portaven unes dècades de distància. I què ha passat en el món institucional i polític? Que una mica a l'estil Darwin, adaptació al medi, quan hi ha un nou context, també mediàtic, també comunicatiu, per sobreviure t'hi adaptes. Per tant, la política i les institucions allà han sigut les primeres que han anat arribant a rutines, a tècniques... a maneres d'adaptar-se a un context on els mitjans de comunicació marquen molt sovint la pauta. Per tant, què passa tradicionalment? Que allà ja han començat a entendre allò del govern obert, el fet de la transparència, el fet de posar en valor els individus que formen part d'una institució, Obama amb això i tot el procés de l'Obamacare, no sé si el veu seguir, tot el...
intentava ser participatiu, no només per implicar persones externes, sinó també per implicar els públics interns, que molt sovint són els més difícils d'implicar, i al contrari, si ho fas bé, els més agraïts a l'hora de potenciar-te una campanya, una iniciativa, un projecte. En aquest sentit, jo també us demano que us qüestioneu o que us pregunteu si muteu prou en mitjà de comunicació. Heu mutat prou vosaltres mateixos en mitjà de comunicació, en canal de comunicació de vosaltres mateixos? És a dir, sou prou conscients de que no es pot no comunicar? I això ens ho apliquem? Creiem que comuniquem millor individualment? Que ens projectem millor i que això ajuda o suma a que comuniqui millor l'equip, la institució, la corporació de la qual en formem part? Penseu una cosa, us parlava, no sé si us he citat un personatge, no, crec que no, que és Milan Kundera, i va escriure un llibre que es deia La insuportable lleugeresa de l'ésser, i ell té un concepte que és, abans us parlava de Darwin i com ens escrivia ell, després sabeu que nosaltres formem part d'una espècie que és l'Homo sapiens sapiens, no? En teoria, segons Kundera, nosaltres ja no som l'Homo sapiens sapiens, som l'Homo sentimentalis. I per què ho diu això? Diu, paradoxalment, som la generació que més accés hem tingut a la formació i a la informació, és a dir, estem més formats que mai, torno a la meva àvia, unes generacions on hi havia uns índexs d'analfabetisme molt grans. A dia d'avui tenim un nivell de formació, escolarització ben bé total, i a més amb uns graus de formació molt importants, formació acadèmica, de base, etc. Més que mai més formats i més que mai més informats, el que dèiem abans, ens arriben inputs d'aquí a la Xina popular, per dir-ho així, és a dir, de la punta a punta del planeta, i diu, i més que mai som sensibles a que ens apel·lin a la raó a través de l'emoció. Som més sensibles que mai a que ens apel·lin a la raó a través de l'emoció. Les imatges de l'1 d'octubre, l'anunci que ell t'agrada conduir... És a dir, tot això és el mateix, com ens impacta. Com ens impacta allò que ens arriba audiovisual i com l'audiovisual ens ha condicionat la mirada, no? Perquè això va així, és a dir, el llenguatge del videoclip, per exemple, que això arriba fins a principis dels 80, el videoclip, sembla que sigui tota la vida, doncs a principis dels 80, sembla que faci molt, i realment comença a fer ja bastant de temps. Però el cas és, ens ha anat condicionant, no només amb el ritme, que sí, sinó també amb la motivització dels discursos. És a dir, que per arribar-nos més, per fiblar-nos més, apel·la més a les nostres emocions. Alegria, pena, tendresa, ira... Tot això ens va condicionant. Hi havia una cançó mítica, que de fet va ser la que va tenir el primer videoclip, que es deia Video Kill de Radio Star, que era molt guai, aquella cançó era molt mítica, però era mentida. I deia, la ràdio va matar l'estrella del vídeo, no? El vídeo va matar l'estrella de la ràdio. El vídeo ja es referia al VHS, us en recordeu, VHS Beta? Ara estem anant al Plistocè, però hi havia el VHS i el Beta, fins i tot hi havia una cosa surrealista que ara ja no existeix, que eren els videoclubs. Us recordeu? Això va existir. Llavors hi havia la part Beta i VHS. Quan això va tenir el seu moment àlgid, què va passar? Que ells pensaven que hi ha la ràdio morta, perquè ara tot seria audiovisual, tal, tal, tal. És mentida. La ràdio està viva, per què? Perquè s'ha sabut adaptar. La ràdio sobreviu a través d'internet, sobreviu a través dels mitjans, té el seu sentit, i en canvi el VHS ves-lo a buscar, que ara ja no hi ha, bueno, són quasi els mecanismes que te'l reprodueixes, són vintage, es venen a mercats d'aquests de vell, no? Per què us ho deia això? Perquè el videoclip, aquells videoclips ens van començar a condicionar. El videoclip fa això del canvi, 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 pla, canvi, uns plans que duren 1, 2, 3 segons, això allà, ara ja duren microsegons, és a dir, canvi, pantalla, canvi, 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 canvi. Per què us portava jo avui un PowerPoint? Perquè és molt més fàcil mantenir la vostra atenció i la vostra activació si jo vaig passant imatges que si no passa estic aquí i ara estic jo i no em moc. També hauria sigut molt més pràctic si jo hagués tingut un micro de mà o no hagués calgut micro i m'hagués pogut moure per aquí entre vosaltres que no tenint aquesta barrera, per exemple. Però tot això ens condiciona el nostre llenguatge audiovisual. No ens hem anat donant compte, però hi hem anat anant. Jo als alumnes de primer de carrera els passava una pel·lícula al principi de la meu exercici docent, que era Dos en la carretera, que sortia l'Audrey Hepburn i l'altre no recordo qui era, que és una pel·lícula preciosa. És molt maca perquè parla d'una parella
que uns quants anys després, ja separats, tornen als escenaris que van visitar quan ells van fer el viatge de noces. Per tant, passen els anys i veus el contrast entre el moment d'enamorament àlgid a quan ja no es poden veure, per dir-ho així, no? I van fent com flashbacks, van i tornen, una pel·lícula preciosa. I tenia molt de sentit perquè jo els volia parlar del flashback com a recurs. Bueno, la vaig haver de deixar de passar perquè se'm clapava en el minut 10, aproximadament, de pel·lícula. És a dir, hi havia uns cops de cap espectaculars. Llavors jo, traumatitzat una mica, perquè reconec que la pel·lícula m'agradava molt, jo vaig preguntar, dic, però per què aquesta narcolèpsia sobrevinguda? No entenc la vostra falta d'atenció. Llavors algú en un moment donat em va respondre a la clau de tot plegat. Diu, és que hi ha plans que duren 10 segons. I és fort. Perquè tu imagina que jo em poso així i fixo un pla aquí, a primera fila, i em poso 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No ha mogut ni les parpelles directament, eh? Però hi havia tensió. Perquè ha sigut molta estona, no s'ha fet llarg? 10 segons. 10 segons amb un pla d'una pel·lícula on cada 2x3 hi ha plans de 10 segons... És veritat, no ho aguantaríem quasi ni nosaltres. A veure, si t'agrada el cinema clàssic o aquestes coses, sí, però oi que m'enteneu? És a dir, el ritme ens influeix molt. I això va començar pel videoclip i ha seguit amb tot. És a dir, els telenotícies, amb tots aquells moviments de càmeres, amb aquella parella que es mira i de cop cada allò, que no té cap sentit, és a dir, ho fan fatal, però ara cada vegada millor. Al principi era com molt, oi que sí, i et giraves i deies, què està passant aquí? Bueno, està passant que necessiten fer alguna cosa per mantenir la teva atenció, perquè hi hagi canvi, no que hi hagi allà un maniquí parlant tanta estona i desconnecti, no?, les mateixes connexions. Per tant, simplificació, mitjans, diguéssim, missatges cada vegada més simples, més clars, més senzills, més directes, personalització, cares, individus, persones, valors. Els americans diuen allò de el candidat és el missatge. Fixeu-vos on hem arribat, però en eleccions ells diuen el candidat és el missatge. Hem parlat d'allò que deia l'Anguita de programa, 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 us en recordeu? Va fotre un viatge que va quedar distret, va passar de 21 diputats a un, quan ja la seva societat anava desconnectant de tot això. Programa, programa, qui exigeix programes electorals? A veure, que segur que en aquesta sala molta gent, perquè sou gent molt formada i molt conscienciada, però si ens posem realistes, quanta gent d'entre la que vota acaba llegint programes electorals, tots ells, etcètera, molt poca. Per què? Perquè bàsicament no ens hi podem posar, la nostra atenció no s'hi posa. Personalització, simplificació, impacte emocional, el que us deia ara fa un moment. És a dir, per apel·lar, allò que ens deia Milan Kundera, per apel·lar a la raó, és important connectar a través de l'emoció, de generar algun tipus d'emoció. I són moltíssimes, no és només la pena o l'alegria, està també un punt de curiositat, està la crispació, està l'activació per la motivació, és a dir, però generar alguna cosa. És a dir, també els dic molt sovint als alumnes que jo tinc a la facultat que la diferència, el mercat laboral està molt saturat, és molt difícil, en l'àmbit de comunicació hi ha molta competència. Per tant, un dels factors diferencials que marca la possibilitat d'èxit o no èxit o d'inserció o d'inserció, jo sempre els dic, és que treguis del damunt l'orxatabanisme, orxata a les venes. És a dir, que no siguis un peix bullit, que no siguis una cosa que passa per aquesta vida com podia passar una cadira directament, que tinguis un punt d'activació, d'emoció, de motivació, que algú et miri i li transmetis alguna cosa més enllà que d'això d'un lluç. I això els interpel·la, perquè molts d'ells estan encara en aquesta fase pseudo-vegetal, en la qual veig la vida passar. És a dir, em passen coses i estic aquí com podria estar allà. Jo sempre els dic, si estàs aquí com podries estar allà, difícilment estaràs en el lloc que vols quan te n'adonis. Per tant, motiva't una miqueta, una mica de vida, una mica d'abril, de garbo, que deia la meva iaia, és garbo, i posa-t'hi. A veure, evidentment, si vols fer l'eremita, no. Però si vols viure en una ciutat que et tingui en compte, si vols comunicar alguna cosa amb intenció, comunicaràs igual. Potser, a mi això em passa molt sovint, per exemple, també amb els debats, de vegades és això que diem, allò que dèiem abans de la comunicació no verbal que ens equivoca. Hi ha gent que sembla que sigui
una entitat inert i quan comença a parlar i es manifesta és un volcà en erupció, per tant estava ja latent. I potser és una tàctica de vegades també, eh? Però el que necessitem és que tot això al final s'hi comuniques des d'una administració, com a individus també, que sigui amb intenció. La comunicació amb intenció és molt important. Si la controles, si la tens clara, si tu assumeixes que no pots no comunicar i que, per tant, tu tens una estratègia, sempre la comunicació ha de ser estratègica, sempre la comunicació ha de tenir una estratègia base. Allò que us deia abans, quan surts i dius coses, que sàpigues què vols dir, i un cop ja sap què vols dir, has de saber, per tant, com ho vols dir, què, com, i la tercera pota més important, aquest com sempre va condicionat a qui ho vols dir, a quins públics. Això et dona la garantia de triomf? No. Això és una base imprescindible per poder tenir èxit? Sí, en la comunicació, sí. És a dir, tens molt més difícil que el teu missatge quallis si no saps què vols comunicar, com i a qui, que no pas si ho tens pensat, perquè aleshores com a mínim ho intentaràs, com a mínim estaràs dins del partit. No? Allò que es diu en el futbol, no, l'equip va estar desaparegut, no es van ficar en el partit, no estaven allà físicament, ja, però no s'hi havien ficat en el partit. S'entén el concepte, no? No havien sortit a disputar el joc. A mig de tot això, us poso una altra descripció d'espècie, segons un dels autors, en aquest cas un que va morir fa poc, i és un dels grans referents en la sociologia i la politologia que tenim al nostre entorn, que és Giovanni Sartori. Giovanni Sartori ens va descriure com un altre tipus d'espècie. Va dir que no som l'homo sapiens sapiens, que no som l'homo sentimentalis, i diu que som l'homo videns. L'homo videns. De veure, molt resumit, amb tot això que us explicava jo fins ara, i que ja he d'acabar perquè ja crec que se'm passa el temps, de fet, sí, queda un minut perquè passin els 45 minuts que m'havia marcat. Amb tot això que us està explicant, per què és important el concepte homo videns de Sartori? Si assumim que no podem no comunicar, si assumim que davant d'això la nostra opció, quan formem part, som com individus, però també especialment el que ens interessa aquí en quant a l'administració que comunica, formem part d'una administració que efectivament comunica i hem de veure com ho fa i en quines condicions, per a quins públics, amb quins atributs annexos, etc. I nosaltres assumim que formem part important d'aquesta administració. Un següent pas amb tot això és dir com ens perceben i sobretot què estem fent perquè ens percebin en la línia del que nosaltres busquem. La gent ha arribat a la conclusió, sovint falsa, que veure és entendre. Veure és entendre. Això és el que ens descriu, mira, ja veus el minut, ja està. Això és el que Sartori analitzava. Veure és entendre? Sí i no. La realitat molt sovint és molt més complexa que allò de la primera impressió és el que compta. No? Hi havia un anunci fa molts anys que deia això, la primera impressió és el que compta. Sembla que anava sobre una colònia, un desodorant o alguna cosa així. No? La primera impressió és la que, allò que acaba comptant. És injust, és irreal, moltes vegades hi ha gent que enganya amb la imatge, per bé o per mal, però és el que hi ha. És a dir, és veritat que ens condiciona molt la imatge, és veritat que ens condiciona molt allò que veiem representat davant nostre. La pregunta és, si no pots amb ells, potser uneix-t'hi. És a dir, si no podem canviar això, perquè la nostra societat catòlica, que deia en Soser, aquest llenguatge audiovisual que ens impregna va cap aquí, si realment ens farà més o menys ràbia, però nosaltres també formem part d'això, per què no entendre-ho i adaptar-s'hi a la darwiniana? Per què no intentar que en comptes que et jugui a la contra, et jugui a favor? Sense estigmatitzar, com dèiem abans, sense tenir una pulsió conservadora que ens allunyi d'això, sinó entenent el que té de positiu tot plegat. No? Us deia abans aquells intel·lectuals, periodistes que s'agafaven al Twitter amb un gran escepticisme com va començar i ara entenen que els dona una difusió tremenda i juguen i van dels més tuitaires de la classe. Bueno, doncs, per què nosaltres, sense fer falta d'anar a l'altre extrem, no assumim simplement que la comunicació és important, que allò que podem treballar la comunicació de manera estratègica i que això ens pot repercutir en positiu. Més que res perquè això bàsicament també ens pot repercutir en negatiu si no ho fem. Bé, doncs és una altra de les preguntes que us deixo damunt la taula
I per acabar, una última pregunta que us deixo perquè reflexioneu. Utilitza adequadament l'administració pública les possibilitats dels diferents serveis vinculats a les xarxes socials? Utilitza adequadament l'administració pública les possibilitats dels diferents serveis vinculats a les xarxes socials? Resum de tot el que us havia dit ara. L'adaptació al llenguatge que qualla és un concepte que parla de fons i de forma. Jo us he parlat de forma, però això sempre va annex a un fons. Quan jo us deia que la comunicació ha de ser estratègica és perquè fins i tot allò que es planteja com a més flower power, happy, etc., si ha estat plantejat amb una comunicació estratègica té un sentit, té un objectiu, té una base. El que passa a les xarxes també. Per què us ho dic? Jo crec que no hi ha cosa més absurda que vehicular llenguatge antic per canals i tecnologies noves. I repeteixo, crec que és bastant absurd i desesperant fins i tot la vehiculació de llenguatge antic a través de nova tecnologia. I això passa, hashtag està passant, com el programa aquest de la TV3. Hi ha molta gent que, i moltes administracions que van decidir fer el salt a les xarxes socials o al món de l'internet perquè s'hi havia de ser. Això ja ha anat canviant i evolucionant, però fa uns quants anys, quan deies, ai, i per què ara fas aquesta? Bueno, perquè s'hi ha de ser. Jo, home, ser-hi per ser-hi és tonteria, no? També, i de qualsevol manera. Al principi, els partits, quan van començar, hi havia alguns, jo recordo un de concret, que va ser el primer que va sortir aquí a Catalunya, que al seu web, quan entraves, et posava una foto d'una bandereta d'aquestes de sobre de taula de Catalunya i l'adreça postal, que dius, bueno, no és molt online això, no acaba... Però clar, estem parlant del Pleistocè, de quan va començar això el 96, crec que va ser el primer partit que va tenir web aquí. Estem parlant de 20 anys ja, no? Ha canviat moltíssim. Ara la major part d'institucions, de partits, comencen a entendre en molts casos, o han entès molts d'ells ja fa algun temps, per què s'hi ha de ser la xarxa, per a quins públics s'hi ha de ser, amb quin tipus de comunicació, etc. Però a les xarxes socials, encara a dia d'avui, això costa. És a dir, l'administració, en molts casos, a la xarxa sona molt o respira molt a administració del segle XIX, encara. El llenguatge, i perdoneu-me, en el vostre cas això no té un to pejoratiu, però és descriptiu, el llenguatge administratiu, que no va amb el llenguatge d'aquesta xarxa. És a dir, i això ja ho han entès institucions, per exemple, a veure, és molt polèmic, però el compte de Twitter de la Policia Nacional, policia, que a vegades és per dir, a veure si el xapen, però arriba a uns públics, el senyor aquest que porta això, el porten a Harvard a explicar la seva experiència, empreses com grans corporacions com Welling o com la FNAC i companyia, mireu-les, no és el típic tuit, formem que avui a les 3 de la tarda, no, però és que això és el de l'impermeable, rellisca, però és que no és que rellisqui, és que no crida que et segueixin. Per què s'ha fet hiperreconeguda i ha guanyat no sé quants centenars de milers de followers als Mossos d'Esquadra al seu compte durant aquestes últimes setmanes, a partir de l'estiu dels atemptats, de l'atemptat d'estiu a Barcelona i a Cambrils? Perquè van entendre que no podien estar a la xarxa amb un llenguatge de tota la vida, perquè van fer un exercici d'adaptació al medi i de cop, en un moment crític, van fer missatges multilingües, perquè donaven informacions de relleu, perquè demanaven viralització d'una manera que obtenia aquesta viralització, perquè van trencar un cert llenguatge massa encarcarat i van saber adaptar un context al Twitter. Això vol dir que els Mossos d'Esquadra, per les vies tradicionals o per altres vies, com els comunicats de premsa, com a les connexions a través dels mitjans de comunicació tradicionals, tele, ràdio o premsa, que ho feien diferent, no, ho feien segons manava aquell canal, o intentaven fer com, segons aquest canal, podies arribar als diferents públics, amb un mateix objectiu, però tenint clar que has de comunicar-lo de maneres diferents.
Per tant, amb un llenguatge adaptat als nous temps i a les noves xarxes, als nous canals de comunicació. Preguntem-nos si això ho fem, si aprofitem prou les xarxes socials o el món de l'online a l'hora de comunicar. I em sembla que això seria tot, perquè a més jo crec que m'he passat una mica. Pregunteu-vos si tot això ho feu, si comuniqueu, en quines condicions, si ho feu amb un llenguatge que s'adapti a diferents públics i, sobretot, una cosa molt important que es posa molt de moda en els últims temps, però és que és ben certa. Hi ha una paraula que posa molt nerviós, això com que no surt d'aquí, no cal que ho digueu, l'actual director de TV3, el Vicent Sánchez. Jo, el Vicent, durant molt de temps he coincidit amb ell en tertúlies i tot això, i el Vicent sabeu que té aquest caràcter així... és un caràcter, vull dir-ho molt finament. És un caràcter... Valencià, correcte. És un caràcter valencià que té un punt de mascletà, és a dir, però té aquella cosa que pot... Explosiu, pot tenir aquest moment així, però... Sí, molt, molt, jo m'estimo molt. Llavors, amb ell teníem una discussió perquè ell de vegades diu que jo dic coses, utilitzo paraules que ell no entén i que el crispen, com empatia. Què vol dir l'empatia? Què vol dir empatia? Diu, bueno, què vol dir empatia? Ja t'ho explico. O aquesta que us diré ara, i que és molt important, i s'ha posat molt de mal els últims temps, que això el crispa amb ell i entra en convulsions quan la dius, que és relat. El relat el mata. Diu, què és el relat? Què vol dir relat? Relat? Són històries? Doncs sí, històries. Un relat. És a dir, a la síntesi de tot això que us he dit jo ara, la personalització, la simplificació, l'impacte, l'adaptació a un context, a una societat que necessita... que tu li cridis l'atenció, que connectis, que s'aturin en tu uns instants de la seva atenció perquè hi hagi l'opció que tu li facis forat en allò. Això es resumeix en el concepte de relat. El relat no deixen de ser històries, històries que connecten. Quan tu vols explicar avui en dia un concepte complex a públics als quals et dirigeixes, ja hem quedat que és difícil que et captis la seva atenció, que la gent no es dispersi, que et faci cas enmig de tot el que li arriba. Com arribes a la gent? Amb la identificació, en un punt d'empatia, explicant històries que entenguin, que connectin. Això és el que fan els polítics habitualment, que són les anècdotes o són les metàfores. Recordem les metàfores marineres del president Mas, les anècdotes X, tots els polítics ho fan. Què he fet jo amb vosaltres? Quantes vegades us he citat la meva iaia? O la meva mare? Qui no té iaia o mare on ha tingut? Per tant, és més fàcil connectar amb la gent i sintetitzar idees complexes a través de relats, d'històries, de petites històries, les anècdotes són petites històries, que no pas amb grans paraules o grans teories que al final et fan desconnectar la major part del públic. Això les institucions, les administracions, els actors socials també han de construir-ho, construir relats. Pregunta que us faig, la vostra administració té relat? Expliqueu alguna història? Quina història que connecti amb la gent, que tingui ganxo? Quin és el vostre leitmotiv? És a dir, què transmeteu a la gent? Transmeteu alguna cosa? Per exemple, amb tota aquesta construcció del nou estat, una de les coses que s'explicava molt era que l'administració tributària, per tant, Hisenda, per exemple, aquesta Hisenda que es construïa, que es volia, o que es construeix, que es vol diferenciar de la imatge que té la Hisenda espanyola de perseguir la gent, d'anar sancionada, no sé què, i que la vol fer molt a l'estil nòrdic, de confiar en les persones, que sigui la persona qui pren la iniciativa, bueno, potser això topa amb un petit problema quan, per exemple, que el Pla va respondre a Pujol en el seu dia, quan Pujol deia que aquí a Catalunya hi ha partida de la socialdemocràcia sueca, i li va dir, està bé això, diu, el que passa és que a Catalunya hi ha pocs suecs. De vegades hi ha el problema aquest que dius, bueno, va triomfar allà, sueca, a Catalunya pot triomfar un altre estil perquè aquí hi ha pocs suecs. Llavors, tu vols que l'administració, la gent interactuï amb la Hisenda d'una manera diferent perquè és més guai, perquè genera més interrelació, etc. Molt bé, pots topar-te amb el problema que la gent som com som. Però com a mínim és un intent de relat aquest, de construir una administració o una part d'aquesta administració amb un concepte, una explicació diferent a la que està la tradicional i evidentment en positiu. Això ho fem, la vostra administració, els vostres departaments, etc. Té un relat que no sigui, per exemple...
el típic dal, i aquí us ho dic amb tota la sinceritat i la confiança, amb la caricatura del funcionari típic i de l'administració típica, sabeu que hi ha un estereotip sobre això? No. Doncs si no ho sabeu us ho explico. Us el mengeu amb patates, aquest estereotip? Us hi feu? Tant us fot? I si tant us fot, creieu que tant li fot a la vostra administració realment? Ho creieu? Perquè sempre serà així i no hi haurà res que canviarà mai i sempre l'administració serà d'aquesta manera i la ciutadania s'ho menjarà perquè sí? Aquest és un problema... No. Ara ho debatrem, però et asseguro que les cares dels teus companys t'han desmentit molt. En el moment que ho he dit, la major part de cares han sigut... Alguna ha sigut... Sí. Bueno, una cosa, no, per això està bé, ara farem el debat després, i és molt interessant aquesta apel·lació, sobretot perquè, entre altres coses, estic aquí per provocar. Però el cas és, si no, mai us qüestionaríeu. Però el tema és, una cosa és el que volem i una altra el que és, molt sovint. I tu has tingut una frase molt bona que és, vull creure que... Vale, vull creure. Això és una manera de començar. És a dir, quan jo he vist algun de vosaltres que deien, i un altre que deia... A mi el que m'ha preocupat més ha sigut el... Perquè dic, home, tanta fot no, eh? Perquè tu pots intentar o voler creure que això és poc, que això està canviant, que les noves generacions pugen, que no ho veuen així. Pregunta que us deixo aquí damunt la taula, sí? Però si tu assumeixes tot això i tanta fot, aquí ja estàs mort, això segur. És a dir, perquè segur que no canviarà. Ara, és així? Sí. És com allò del primer pas per assumir que tens un problema és ser-ne conscient. Vale, sí. Sí, i a més aquell punt d'optimisme que jo sempre li poso a la vida, que a vegades no ho entenen molt, és sí i yes we can. És a dir, l'última diapositiva era un yes we can, un Obama així dient que yes you can. Sí, no tant ens fa i ho volem canviar. Per tant, ara tindrem èxit a l'hora de canviar-ho? Ara ja veurem si ho fem en condicions, que és una mica el que parlàvem avui. Ho podem fer, ho podem canviar, estem en condicions, l'administració compta suficient amb les persones que té, amb el capital humà, amb les persones, personal servei de persones que té per canviar-ho, s'implica d'aquesta manera. I molt important que heu dit aquí també, sap què vol l'administració, és a dir, perquè a partir d'aquí, és a dir, una cosa és intentar-ho, però si no saps què vols, el que dèiem del discurs, tres coses, has de sortir amb tres coses mínimes, o el que diuen els americans, la unique selling proposition, és a dir, la proposta única de venda, una campanya molt sovint es pot resumir amb un concepte, amb una cosa que tu defenses, però l'has de tenir, has de saber què vols. A partir d'aquí ho intentaràs o no. Bé, doncs, ara jo crec que enmig de tot aquest mar de pluja d'idees que he fet acompanyant la pluja que ens ha inundat a la sala aquest matí a fora, crec que us deixo uns minuts perquè tingueu el debat i ho posem en comú després. Sí, ara, com ja coneixeu la dinàmica, farem els grups, farem tres grups de 4 o 5 persones, perquè avui sou 14 o 15, i tornarem aquí a la sala cap a 11:45. Farem mitjoreta llarga. Per tant, el que sí que us pregaria és que si voleu fer un cafè ho fem molt ràpid, i entre... Ara donem els paperets. Entre 11:45 tornarem aquí per fer el debat. El Toni us ha tirat moltes preguntes, segur que en els grups sortiran moltes coses, i per tant, endavant. Endavant.